Agrienergia patrocina aquest programa. Dins aquest programa de l'Associació Banyoles Comerç i Turisme volem iniciar un conjunt de reportatges aquesta temporada en els que posarem la mirada als comerços més tradicionals, històrics i artístics que podem trobar a Banyoles. Banyoles és una ciutat que ja té una tradició molt llarga, gairebé diria que molt antiga, d'oficis i que avui en dia en tenim en establiments doncs, que ja porten molts anys treballant, molts anys oberts, que ja han passat diverses generacions sovint de la mateixa família i que mantenen tot un llegat i tot un material, fins i tot diria, de com ha anat evolucionant aquell ofici des de doncs, fa força anys a l'actualitat, amb la modernització que hi ha hagut en els darrers anys i tots els canvis que s'han produït en tot aquest procés, que fa, pensem, que sigui molt interessant poder-los fer aflorar i que la gent els pugui conèixer i, per una banda, pel mateix establiment, però per l'altra també per conèixer doncs, l'evolució que han viscut aquests oficis, no? Des de com es treballava fa 50 anys, per dir alguna cosa, a com es treballa avui en dia amb un determinat tema. L'impuls tecnològic i els canvis actuals fan que cada cop siguin més excepcionals i que les vivències, l'aprenentatge i el talent adquirit puguin caure en l'oblit. Amb la modernització, les màquines canvien, coses que abans es feien d'una manera molt més manual, ara es fan d'una manera molt més mecanitzada o fins i tot digitalitzada. I clar, llavors, és molt interessant veure aquesta evolució, poder veure fins i tot com era, no?, aquest sistema de producció manual. I també penso jo que és una posada en valor de la feina artesanal, la feina a mà, perquè encara hi ha alguns dels nostres establiments que mantenen una part d'aquesta tradició i fan feines molt encara artesanals per encàrrec que no es poden trobar habitualment a qualsevol lloc perquè potser sí que s'han perdut, no? Aquesta mateixa setmana iniciem aquest camí i ho fem continuant el testimoni de la setmana passada a Impremta Palmada. En aquesta ocasió posarem en marxa una impremta clàssica dels anys 50, la primera que van posar en funcionament i on es van imprimir cartells, esqueles, recordatoris i fins i tot la revista de Banyoles. Bé, tot això de la impremta comença quan un senyor alemany, que es diu Gutenberg, aquest senyor va començar a idear, era orfebre aquest senyor, i aquest senyor va començar a idear de com poder transformar les lletres que abans escrivien els monjos en un motllo de metall perquè es poguessin fer servir moltes vegades. En el decurs dels anys, llavors ell el que va fer va ser fer el que se'n diuen tipus mòbils. Els tipus mòbils són lletres de metall, com per exemple aquestes que podem veure aquí, que llavors això es feia servir, es composava, després ho podrem veure, i es posava el text un al costat de l'altre, com podem veure per aquí sobre, i llavors doncs, això és el que permetia reimprimir un text moltes vegades sempre igual i sense cap problema.
Llavors, això va continuar així fins ben entrat al segle XX, i llavors, com podeu veure aquí, això és el que hi havia abans en les impremtes. Les impremtes, a diferència d'ara, doncs tenien una sèrie de calaixos, que cada calaix d'aquests hi havia un tipus de lletres. És a dir, en aquest, per exemple, d'aquí dalt de tot, podem veure unes lletres molt petitones perquè són d'un tipus 6. Això tan petit que hi ha aquí, hi ha una lletra aquí, no sé si es veu. Bueno, és molt petit això. Però tot, cada calaix d'aquests, veieu, aquí hi ha, cada calaix d'aquests està ordenat amb totes les lletres de l'abecedari, majúscules i números i accentuades, i tots els calaixos són iguals amb la mateixa disposició. Hi ha un tipus 6, un tipus 8, un tipus 10 i un tipus 12, no gaire més, perquè llavors les lletres són molt grans i a l'hora de composar pesen molt. Més grans, els tipus més grans que es feien en els cartells de banys dels anys 60-70 eren de fusta, perquè així, sense un tamany tan gran, doncs no pesen tant. Posteriorment, en el decurs dels anys, és clar, això és una feina molt feixuga, anar a composar un text gaire llarg. La revista de Banyoles, fins als anys 88 o així, es composava, no, a mà no, es composava en plom, també, amb unes lletres semblants. Llavors ja va venir l'ordinador. Llavors, com això es va, ja estava més menys obsolet o ja algú es havia inventat alguna manera d'anar més ràpid, llavors va sortir la linotípia. La linotípia és una màquina, com una màquina d'escriure, que llavors el que feia era ajuntar les lletres. Tu escrivies i a mesura que anaves escrivint, escrivies i posaves els espais i tu deies el text quan ha de fer? Doncs mira, ha de fer 20 cíceros, ha de fer... Cíceros és una mida d'impremta, coses rares. Llavors, doncs, aquestes mides tu el posaves a la màquina amb unes plantilles que ja hi havia, tu escrivies i sabies que podies omplir allò i ja està. Ara posem tabuladors. En el bord es posen tabuladors, abans els tabuladors eren mecànics, però és una cosa semblant. I llavors aquí, com podeu veure, s'escrivia, doncs veus, aquestes dos d'aquí són de la mateixa llargada, depèn del text que haguessis de fer. I és clar, i això va estolviar molt la feina. Veus, aquí n'hi ha unes altres d'una altra amplada. Tot això, llavors, va estolviar molt la feina i es feia molt ràpid i anava molt de pressa a l'hora de composar els textos. Ens permetia fer un text, doncs, tu us venies al matí, el feies i en el decurs del matí, a mesura d'anar escrivint a màquina, doncs podies composar tot el text que volguessis. La revista de Banyoles, com deia abans, fins als anys 87 o 88 es feia amb linotípia i llavors es trevia un fotolit, que era una prova fotogràfica, i llavors es passava amb offset, que és el següent pas que va venir després de la tipografia. Bé, ara perquè pugueu veure el que abans es feia, compondrem un text i llavors posteriorment el muntarem i l'imprimirem, i és perquè pugueu veure aquí, això és un calaix que abans heu vist ple de lletres. Llavors, ara potser estan aquí, en aquestes són mal ordenades perquè són grans, però perquè us en feu una idea de lo que era. Llavors aquí el que es tractava era d'anar agafant lletres, anar-les posant amb aquest aparell, que és un componedor, i llavors el tipògraf que feia el text, ell només havia de tenir en compte que en les lletres hi ha una ratlla, hi ha un queixal en aquí, que llavors aquest queixal sempre havia d'anar de cares a qui imprimia, de cares a qui componia, perdó. Perquè llavors ara veureu doncs, que si nosaltres anem compongent un text, per exemple, podem fer el de Banyoles TV, veieu? Llavors doncs, anem posant les lletres en aquí i totes, veieu? Tenen la marca de cares a nosaltres, perquè si no, és clar, si això va al revés, llavors, veieu que la marca és fora? Ai, perdó. La marca és fora. Llavors, doncs... Llavors, esclar, tu veus que la lletra està al revés. Quan són tan grans, molt bé, però quan són un tipus molt petit d'un 6, costa molt de veure.
això. Llavors, doncs, acabem de composar un nom. Banyoles, posarem un espai. Banyoles. I llavors acabem de posar. Podem posar el nom de Banyoles TV. Ara aquest nom, aquest nom que hem fet, el que ara farem serà muntar-lo amb una rama, amb un aparell que servirà per poder-lo posar posteriorment a la màquina. Doncs llavors el posarem aquí sobre aquesta taula. I ara el muntarem. El següent pas és muntar-lo. Tot això són peces que es necessiten per poder fer el muntatge de les coses. Això, per exemple, són taladres que es necessiten a l'hora de fer un talonari, de fer un taladre que sigui. Llavors, bé siguin així, bé siguin amb un motllo, doncs llavors és igual, serveixen igual. I ara el que farem serà muntar la paraula Banyoles TV, per tal que el puguem imprimir. Això que tenim aquí és la rama, i ara el muntarem. I ja està. El calçarem i li posarem una peça perquè això no se'ns mogui. Bé, ara que tenim la rama, tenim les lletres posades més o menys en la posició que nosaltres ho imprimirem en el paper, malgrat llavors en la màquina es podia modificar, ara hem de collar això que no es mogui dins aquest metall, en la rama. En aquí tenim una sèrie de peces de diferents mides, veieu? D'acord amb el text que hàgim d'imprimir, n'hi ha unes de més llargues i unes de més estretes. Nosaltres podem mirar a veure si amb aquestes ens va bé, per tal, per exemple, així, veus? Ho podem posar més o menys així, i aquí dalt, i encara que sigui més llarg, tampoc passa res, perquè el text, doncs ja ens va bé. Llavors, doncs, en posarem alguna altra d'aquestes. Aviam, si ens va bé això aquí. I com que podem anar jugant amb mides, doncs, veus, ja ho tenim així. Ara això acabem de collar-ho. Ho collem a la rama. I ara, per saber que tot estigui ben posat, bueno, ens ha caigut l'espai, però tampoc tindria cap altre problema, perquè les lletres ja se'ns aguanten. I ara el següent pas és agafar això i posar-ho a la màquina. Això és una màquina tipogràfica d'aproximadament els anys 50, és una Hispània, o no, dels anys 60 serà aquesta màquina d'Hispània, perquè aquesta ja porta un motor elèctric. Les anteriors en aquestes portaven un pedal i es feien manuals. Tenien un pedal aquí sota i havies d'anar apretant el pedal i la màquina feia el moviment. El moviment que fa la màquina és aquest. Aquí hi ha tinta, que després li posarem. Això són els rodillos, agafa la tinta i ho posarien aquí sota, on després hi posarem la rama. I aquesta peça que es mou endavant i endarrere és allà on hi posaríem el paper a imprimir i seria el que se'ns imprimeix. Ara podeu dir, és que és molt perillós, sí, però quan imprimeixes has de fer un moviment perquè si no, no va a l'hora això. I llavors ja veureu que no és tan perillós com sembla. Doncs ara entintarem la màquina i llavors posarem la rama. Ara, malgrat, com podeu veure, hi ha tintes dels colors que vulgueu, nosaltres ara hi posarem negre. Això és una tinta, un negre normal i corrent, no és un negre d'aquests de tipografia, perquè és un negre per una màquina d'offset, però per veure de què va ja en tindrem prou. I ara jo només entintaré el plat i no posarem tinta en el tinter, que seria això d'aquí dalt. I així, d'aquesta manera, doncs també ja veurem de què va la història. Ara se'ns entintarà la màquina i els rodillos. Mira, veus? Ara el plat rodarà
i anirà fent el moviment per tal de que es vagi batent la tinta. Així, d'aquesta manera, doncs, tant d'aquí el plat com d'aquí hi haurà la mateixa quantitat de tinta. Això se'n diu batre, la tinta, això. Les màquines d'offset ho fan diferent, però aquestes ho fan així. Veus, ara ja ens ha quedat tot ple. I ara el següent pas és posar la rama amb les lletres que teníem. I ara posarem les lletres aquí dintre. Bé, ara el que farem seguidament serà agafar la rama amb les lletres de Banyoles TV i la col·locarem a la màquina. Posarem els rodillos aquí dalt en el plat, perquè si no, no els hi podríem posar. Veus? Ara agafarem la rama, que és això, té una posició, això va a baix i aquest queixalet va a dalt, i ho posem a dintre la màquina. I ara això ja està a punt. Ara el següent pas és entintar les lletres. Veieu? Ara les lletres, si ho poguéssim veure, ja si ho podem veure, espera't. Tallem. Les lletres tenen tinta. Ara ja són negres, no són de color brillant. I ara el següent pas és imprimir-les amb un paper. Doncs llavors ara el moviment que fa l'impressor és amb la mà dreta agafa el paper, el posem a dintre la màquina, donem pressió amb la mà esquerra i ara anem fent això. I cada vegada que en traiem un, ens surt imprès. Per tant, si ho fem ben fet, no ens enganxarem mai les mans. Bé, no només amb tipografia es poden fer lletres i posar lletres i textos, sinó que els textos també poden anar acompanyats de dibuixos. Això se'n deia un clixé, llavors aquests ja venien bo i fets, però també podem reproduir fotografies o el text que vulguem, o abans es feia. I s'hi podia posar el que vulgueu, i si no, repasseu la revista de Banyoles i tots els textos que hi ha són amb un clixé, els textos grossos, les capçaleres i tot això. Llavors aquí tornem a fer el mateix procediment, tornarem aquest clixé ja ve calçat, és a dir, calçar vol dir a sobre la fusta, perquè normalment solen ser més prims, com aquests de goma. Això s'ha de calçar, aquest ja ve calçat. Calçar-ho és perquè totes les lletres són a la mateixa alçada. Tinguem en compte que aquí només s'imprimeix a una alçada, totes les lletres tenen la mateixa alçada. Per tant, posem el text, farem servir les mateixes peces d'abans, perquè ja ens anava bé, malgrat potser no estigui prou bé, però bueno, ja ens va bé, així. N'hi afegirem un de més prim. I ja està. Ho tornem a collar a la rama, que no se'ns mogui. I el procediment és el mateix. Bé, ja tenim la rama posada, ja hem tornat a posar el clixé aquí, li donem tinta i ara fem el mateix. Posem el paper a la màquina, li donem pressió i voilà. Aquí tenim el dibuix. Bé, fins ara hem vist la part, diguéssim, de composar les lletres, de composar un text, d'afegir-hi un clixé i tot això. Però la part pràctica podem trobar-lo a la revista de Banyoles, que durant molts anys es va fer aquí. Llavors, doncs, aquí tenim, per exemple, l'any 83. Aquestes revistes són fetes en tipografia i perquè us en feieu una idea de com era, esclar, tingueu en compte que això, totes aquestes parrafades de tres columnes que hi ha aquí,
Estava fet amb la linotípia. Anteriorment es havia compost a mà. Si anéssim a buscar una revista dels anys 50, estava compost a mà. I també era així, no era tan extensa com aquestes dels anys 83, però déu-n'hi-do la feina que hi havia a fer-ho. Per què et portem la de l'any 83? Perquè aquesta revista de l'any 83, en el desembre de l'any 83, aquesta en concretament, que tenim aquí, és l'última revista feta amb tipografia, no, la del desembre. Aquesta en concret és l'última revista feta amb tipografia, com allò que hem vist abans de les lletres i amb un procediment semblant full a full. A partir d'aquest any, a partir de l'any 83, aquí l'impremta s'incorpora a la màquina d'offset. Què vol dir la màquina d'offset? La màquina d'offset és més ràpida que la màquina de tipografia, permet més claretat de textes, no... Clar, una particularitat que no havíem explicat abans és que les màquines de tipografia, com heu vist allà, les lletres toquen directament en el paper. De tal manera que si alguna lletra d'aquella ens cau a terra o li passa alguna cosa, ja queda aixafada, queda amb una osca. L'offset, això no passa, perquè la màquina d'offset, com ho podrem veure després, si de cas, les lletres imprimeixen sobre una goma i la goma imprimeix sobre un paper. De tal manera que aquí, aquesta revista, el paper toca directament a les lletres. I si repasséssim per aquí, per exemple, doncs, no són prou negres, o a vegades tenen... Veus aquí que no ha quedat prou bé. I això és perquè a vegades no tenen prou pressió perquè les lletres quedin prou negres. Clar, tinguem en compte que si tenen massa pressió, les lletres surten per darrere. I llavors les lletres semblen un text en volum, que el toques per davant i surt per darrere. A vegades, si mireu algun imprès d'algun diari o alguna cosa gaire antic, sembla que tinguin relleu. En canvi, amb l'offset això no passava. Doncs aquesta és l'última revista que es va fer amb tipografia, perquè la de l'any 84, que és aquesta que tenim aquí sobre, aquesta és la primera revista de Banyoles que es fa amb offset. Tinguem en compte que amb les impremtes que hi havia a Banyoles no n'hi havia cap més que tingués offset. Llavors aquesta de l'any 84 és la primera revista que es fa. Llavors, particularitats que té, continua siguent imprès amb... Es feia una prova amb linotípia, es trevia una prova amb una màquina de treure proves que hi havia aquí, s'imprimia amb un foli i llavors del foli es trevia un cliché, es trevia un fotolit, perdó. Què és un fotolit? Un fotolit és un full transparent, això és completament transparent, on hi ha les lletres amb una prova fotogràfica. Llavors això es traspassava amb una planxa i per un procés químic es podia posar a la màquina. Llavors d'aquesta manera què passa? Aquesta manera les impressions de les lletres sempre són maques, els negres són negres, mai hi ha cap, pieu, aquestes coses així, aquests fondos negres. Això amb tipografia costa molt, senzillament. Perquè si ho emborratxes gaire, ara se'n diu emborratxar, tot l'altre queda fet un pastel i pot pintar. I aquesta doncs, seria la particularitat. Posteriorment, estem a l'any 84, perquè veiem com ha evolucionat això. Posteriorment, a l'any 89, ens trobem que ja comencen a sortir els ordinadors personals i programes d'aquests com els que fem servir ara, i aquí ens trobem que aquesta revista, a més de ser feta amb offset, ens trobem que està composada amb ordinador. I per què ho coneixerem? Senzillament pel text d'aquí dalt. Perquè això, veieu, aquí n'hi ha un que diu el Clar País, o aquesta que diu el Telex d'Art, això amb tipografia no es pot fer. Si s'ha de fer, s'ha de fer un cliché. Però esclar, n'hi ha un, dos, tres, quatre, cinc, sis, tots són clichés diferents. I arriba un moment que té un cost molt elevat. En canvi, com tenim ara l'ordinador, ho teclegem, ho imprimim amb un paper, en aquell cas es treu un fotolit i es podia imprimir en la planxa i ja està acabat. I llavors, doncs, aquesta és la primera revista feta amb un Mac.
amb un mag, un d'aquells... Un, com es diu? Un mag? Sí, el primer petit, una tele d'aquelles, un ICE. Bueno, és igual, un plus, un mag plus. Aquesta hi estava feta amb, doncs, potser no, potser amb un ICE. I llavors això era un programa de composició tipus PageMaker, en els seus inicis, eh? Estem parlant de l'any 89. I ara, evidentment, que si hi ha Adobe Illustrators i Adobe no sé quins, els que hi hagin. I això és el que hi ha. Agrienergia ha patrocinat aquest programa.